El vidre d'un gris fosc va pintar les tristeses. Potser el món ja s'afós? I un raig de llum es va reflectir a l'ampit de la finestra. Un jaç d'escalfor, clara i noble. Des d'allà jo contemplava el món. I vaig girar els ulls a les quatre parets de casa. Bullia la font interior, que cou, foc i aigua, canvi i mudança, vida que es mou temorenca, quin goig sentir-la viva. Cerco el nord i en cada cruïlla m'hi deixo l'ànima, i si estic perdut em retrobo per força. Gran instant quotidià on he après a veure de la vida, i un estel torna a relligar-ho tot, també aquell silenci maldestre. Em fa por saltar al buit, o covarda esperança. Potser demà el dia torna a ser gris, que poc importa. La vida és a les nostres mans.